Hola, soc el Daniel Galindo de l'empresa AudioCerver i en aquest vídeo el que us voldria mostrar és la característica d'aquestes pissarres interactives Promethean amb el que fa referència a l'àudio. Aquestes pissarres interactives en els models de la sèrie 300 i 500, que són les que més es venen, l'àudio ja va incorporat, és a dir, porta altaveus en els seus laterals, són uns altaveus amb una potència suficient per una aula d'unes característiques habituals. I el que és molt interessant és que en el lateral esquerre hi ha un interface d'àudio amb entrades i sortides, de manera que podem interactuar amb l'ordinador. És a dir, quan connectem per USB la pissarra interactiva a l'ordinador, a més de tenir la comunicació necessària per poder tenir les coordenades i escriure i fer funcionar la pissarra, també hi viatja pel mateix cable USB l'àudio, bidireccionalment. És a dir, que si reproduïm música, sense cap necessitat de posar més cables que l'USB, sonarà directament pels altaveus la música. Això facilita molt les instal·lacions, perquè amb un sol cable ja solucionem el tema de l'àudio. I a més, com us comentava, té entrades i sortides, és a dir, que si volem entrar àudio a l'ordinador, també per alguna entrada aquí de micro, de línia, etc., doncs podrem enregistrar qualsevol cosa. Fins aquí el tema d'àudio que us volia explicar.